Hola, sóc Emma Tomàs i avui en Diàlegs anem a tindre a Pau Pitolento, del carrer Barraca, el Rastafari. Segurament constarà una història d'amor i drogues i relacions infructuoses en les quals va tindre un xiquet entre ell i jo, però no sé si ho contarà o què al final. La vida es un sendero de cosas insospechadas, los caminos del Señor. Pero ¿qué pasa, Sinchus? Cree que Emma Tomàs no diu. Ay, perdón. Cree que està confundit. Que soy rubia. Vale, Tina. Gràcies. Mis 5 minutos de gloria ya han pasado. Mentre feu la cua per en el festival, la Cale Barraca és lo que a tu te posa ferraca. La Cale Barraca és lo que a tu te posa ferraca. ¿Dónde está? La Cale Barraca antes era una mierda y ahora también. Macondo no valencià. Avui deixem els bars a banda i se'n venim ací, a l'Horta d'Alboraya. En concret estem En Amivera. Amivera, que no me'n recordava. Com tu i jo, que estàs a Amivera. I ens acompanya un amic, company, ja company de ràdio, perquè ahir vaig estar al seu programa i per a mi ja és un company. Ell és Pau Piconenco, de Cale Barraca. Benvingut a Diàlegs. Moltes gràcies, Emma. Encantada de estar así en amigas y conocidas, así dentro del teu programa. Has portat els fartons i l'horchata? Sí, els fartons. La horchata me fa encara no, però els fartons sí que me'ls ha dut. Jo he canviat el bar, però la Túria ve darrere mi. No, és mi sombra. Cale Barraca. Ja comentaves abans que 2012 va ser quan va iniciar aquest projecte. Exacte. I ja fa 7 anys que està en marxa i naix en un punt clau així a València. Conta'ns un poquet la història. Sí, ve un poc de... A veure, crec que la primavera valenciana va ser una mica abans, no? Va ser el 2011, si no m'equivoque, és que tinc els apuntadors. I va ser la primavera del 2011, si no m'equivoque. I entonces va sorgir en una de les assemblees, va sorgir el nom de Cale Barraca perquè semblava que el nom de Primavera Valenciana era massa light pel sector punky, que nosaltres representàvem, no, Bernat? I diu, sí, sí. I ningú va fer cas d'aquest xic que baila de Cale Barraca, però nosaltres sí. Aleshores començarem ja en les nostres xarxes socials, que mos seguia ma mare i el meu veí Quatre Gats, doncs començarem a gastar el hashtag de Cale Barraca. Jo venia fent ja un programa en Ràdio Godella des de fa molts anys que es deia Ciutat Anatori, que era líder d'audiència del meu carrer, i van canviar el format i van muntar Cale Barraca, que vaig començar en Daniel el Seductor, una web de Godella, érem ell i jo comentant notícies i parlant així un poc de política en esta alegria que ens caracteritza. I després, a poc a poc, van anar afegint-se gent. Dani la Mata, el Brian, el Tigre de Parcent, que ja no estan, hi ha hagut baixes també en estos anys. I després, han passat molts anys. Després, com no, pues, tinc així a Xus i a l'Adri, que són d'Operació Triunfo 3, o sea, ja és... I l'última cama... La samarreta és que és superguai. No se te sent, solo se me sent a mi, que sí. soc l'amo de la barraca. I després tenim a Bernat, que ja és d'Operació Triunfo 5, que és un xaval que té una pàgina que es diu Con la Iglesia hemos topacio en Facebook, que estava fent més sombra i llevant més seguidors, entonces vaig dir, antes d'això vaig a llançar-li una OPA hostil i fitxar-lo. I quants sou ahí a Cale Barraca? Som uns quants i unes quantes. Sempre estarà el Cale Barraca A i el B. El B, estos són el A. El B són els que no venen a aquestes coses. O sea, són els que quan mos crien de Canal 9 voldran, no, però sí, som molta gent, però és una cosa que fem, no sé si m'ho van a preguntar després, perdó, però és una cosa que fem per amor a l'art, o sigui, gratuïtament, aleshores... Com nosaltres. Sí, com este programa, per això he vingut, si no, jo si me paguen no vinc, va contra els meus principis, oberta contratació, i ella també. Bueno, que se me'n va, què estàvem dient? Estàvem parlant de... Sí, que ho fem per amor a l'art, aleshores la cosa va canviant. Jo sí que estic des del principi, però vull dir, hi ha gent ja que porta, crec que Brian i Dani enguany està més intermitent perquè és un ximol ocupat, ara és DJ de Balkan, poeta, la Xus treballa en consum, la conec de l'estiu passat, aleshores... Tot això, que ha anat un poc variant. I és un projecte també que naix a partir de la ràdio, però la gent ho coneix més per les xarxes. Sí, la gent ens coneix per els memes. Són de los memes, sí, tal. I bueno, també hi ha molta gent que ens coneix per Sucanismes, que Sucanismes ens ajuda molt a difondre els nostres memes. A plagiar. No, a difondre-los. Ell no plagia, ell s'inspira i li ho envien per WhatsApp, o sigui que no és culpa d'ell. I això, la gent ens coneix pels memes, però el principi és un programa de ràdio, que
Algú mos escolta, per això continuo fent-lo, si no, pues no ho faria. I quina finalitat té este programa de ràdio? Ai, pues destruir el món, no, bueno. Perquè és un programa molt destrellat, no? Sí, a veure, el tema és que nosaltres, llevat d'Adri i Xerra, Mercenari Audiovisual, que ara està en el matí a punt, pel matí, la gent que fem el Cale Barraca som intrusistes laborals. De fet, jo soc integrador, educador social, TASOC, la Xus és historiadora de l'art, bueno, pues nada. El Bernat treballa en la Ford, ¿no? ¿Se pot dir o no? ¿No paga? No se pot dir. No treballa en la Ford. I després l'Adri és el que sí que estudia fotografia, no, Adri? I, bueno, i tot això i se dedica... En companyia de les nostres càmeres. Sí, hola. Natàlia, al quadrado. Esto també han estudiat en Gandia. En Gandia segur que regalen això. Bueno, té igual que no vull dir que nosaltres pues, no tenim papelito. De fet, clar... Bueno, sí que tenim papelito, però no de... Vamos, que no vivim d'això. És la primera volta que tinc públic així i me se fa molt raro, Vale. Tindre així públic per darrere. Canviem de lloc i en públic Vale, incluït. ja, però és que vull-te, era pa un poc. Perquè... Ja saps que voleu un lloc a l'aire lliure per poder fumar, però que no anem a fumar per si ho veuen els meus nebots. No fumeu, saps? No. Perquè la idea de fer-ho així també va ser per el nom de Cale Barraca, per les barraques tan Sí, home, característiques perquè d'Alboraya. És un lloc molt bonico i mos ho dissenen gratis, que també és molt important. No, però sí. Jo te vaig dir, jo què sé, pense que jo he vist algun, no he vist tots com la Xus, que és fan des d'ahir teu, però jo he vist alguns capítols i jo pense que este hauria de ser en un lloc així més. Realment és un croma, saps? I està tot, però estos artistes ho fan molt bé. Volia comentar una polèmica recent que has tingut a Cale Barraca. Una sola? No, sí. La no més mos agrada recent. la polèmica, eh? La més recent que has tingut amb Alzira en Setmana Santa, Sí. no, d'Alzira, i hi ha hagut molta gent que s'ha involucrat en contra de... No vull dir-me jo tot el mèrit, ni anar jo soles a la presó, he de reconèixer-li el mèrit a Bernat, de la Iglesia de Mostopacio, i a molta gent anònima d'Alzira, ja vos diré els noms després en privat, que m'ha ajudat molt. I tal, però dir-te, va ser un poc... Això va ser ara que està molt de moda de la llibertat d'expressió i el, com se diu això, els límites de l'humor i tal i qual, va ser per un mem, quin va ser el primer, Bernat? De la fira eròtica. Sí, va fer en Alzira, per als que heu estat alguna volta per allí, al costat de l'estació del tren, hi ha una fàbrica molt gran que es diu Eurocebollas, que distribueix a tot l'estat espanyol. De fet, el meu cosí de Grana m'ha dit que són clients d'ells, o sigui, que en Grana hi ha cebes d'Alzira, i fa molta olor a ceba. Aleshores, la gent de Carcaixent, com... Nunca jamás. La gent de Carcaixent, que ja veus un altre poble de merda, presó de la Taronja i tal, i la Xus ho sap, com pues, se viuen des d'Alzira, l'únic que poden clavar-se en ells, perquè Alzira, ja sabeu, ha sigut un gran inventor, los helados Avidesa, els goblins que no fan propaganda en este programa, però que m'agraden molt, bueno, que se me'n va la flapa. Sí. I va fer un cartell que ficava Setmana Eròtico, Festival Eròtic de Cinema d'Alzira, on hi ha una ceba en forma de mamella. De fet, era un cartell, a mi m'ha semblat sublime. Què passa? Que com el Bernat, la seva pàgina està més enfocada, rotllo a públic de Podemos, Izquierda Unida, més estatal, pues, esa broma tan local no la entenia. Entonces, jo la vaig pujar perquè me la passa el Bernat, i sí el logo de Prica, d'Alzira, i de Pollos Planet, no? Pollos Planes també. I de l'Ajuntament. I de l'Ajuntament d'Alzira. Aleshores, no vaig a dir-ho, però uno que volia treballar en Telecinco, que se veu que porta les xarxes de l'Ajuntament, no vaig a dir-lo per donar-li propaganda, pues no li va sentar bé, perquè deia que mos havien clavat en el seu poble. Aleshores, un amic en comú tal, va comentar que no, que els de Cale Barraca se claven primer de tot en ells i després en tots els pobles, que no era... Diu, pues ja, però és que en Alzira no. Saps, Wirtes, i ese xovinisme patriotero que és entre els pobles. Aleshores, com ens van denunciar la publicació i tal i qual, no tenia molt d'interès en seguir clavant-nos en Alzira i tal i qual, però van dir, com que no, pues ara més Alzira. Entonces van fer un Cristo, perquè ahir la Setmana Santa d'Alzira ja sabeu que, bueno, els que sabeu de misses i coses d'aixes, és molt important, doncs van fer un altre meme, Bernat me'l va passar, jo el vaig pujar, senyor juez, i en el Cristo i una ceba. Entonces es va muntar un pollo, a partir d'ahí ja feren després el de... O sea, de fet, mos hem fet uns expertes de la Setmana Santa d'Alzira, van pujar uno del Santo Sepulcro, del Cristo... ¿Quins són els altres? El Cristo de la Agonía, tal, el Cristo del Devallament, Desprendimiento en castellano, i res, ja som uns experts. I de fet, la Falange d'Alzira, sí, la Falange, que un dato curiós també se presenta, pues ha fet varios articles en el semanari satíric que tenen allí
digital 6W Alcira, un saludo per a ells, on deien que anaven a dur a Cale Barraca als tribunals, que mos anaven a anunciar, van cridar diverses voltes a l'Ajuntament, suposa que l'alcalde per a llevar-se-los de damunt va dir no, ja s'han dit alguna cosa, ens van ficar simplement un post en Facebook que ficava per favor, preguem, lleven els cartells on apareix la imatge de l'Ajuntament, tal qual, i res. I no ha arribat Va, que al final res, no... No ha anat a més. Se veu que l'advocat li va dir, xiquet, tío, en això no podem... Bueno, un saludo para Alfredo de la Falange de Alcira y darle la enhorabuena por sus 59 votos en las últimas elecciones municipales. Saludos. I s'ha quedat ahí en res. Sí, jo esperant allà que me denunciaren, dic, a veure si, saps, si un Willy Toledo a la valenciana o algo, però res, no. No ha pogut ser possible. Feu que tens que cagar-te en Déu directament o algo, però no més comulguen encara. Perquè així a les xarxes socials diàriament fas infinit de memes. Sí, D'on ve tanta inspiració? me tenies que haver conegut en 2014, però ara sí, també, perquè me dedicava pràcticament sols a això. Pues no ho sé. En què t'inspires? A veure, jo sí que realment, com dius suecanismes, ja he dit 2 voltes en esta entrevista, un saludo a Artur de Sueca, jo m'inspire en el Facebook de la gent. Dic, a veure què està parlant avui la gent en el Facebook. Entonces jo a això començo a pegar-li voltes, tenim un grup secret, que a partir d'ara ja no sé crec, que es diu Memecràcia, on estan els top stars dels memes i tots anem parlant i avui anem a fer memes de tal. I ja està, a vegades hi sent millors i a vegades pitjors, però sí que és cert que vull dir-te, no sé els que haurem fet, però n'hi havia temporades que anàvem a 20 o 30 publicacions per dia. Ja t'ho vaig dir, que com al ser una cosa que fem per amor a l'art va per ratxes i temporades i no... Igual un dia publiquem 15 i després mos tirem 2 o 3 dies com el Cristo de 3 dies dormint, però no sé. Pues que igual algo de gràcia tenim, jo a vegades me faig gràcia i això, però hi ha vegades que no, hi ha vegades que diu este meme és una puta merda, igual té 40.000 coses, igual te fas una cosa més elaborada com un vídeo que també, nosaltres també tenim un canal de YouTube i tal, i te pegues ahí una currada que la dius i tal i qual, i després pues, no té eixa viralitat. De fet, els memes, Bernat, per exemple, la seva pàgina s'escurra mogolló, però jo crec que quan més cutres i més gatges gastat el pany... S'agraden. Estem així en un altre monstruo de l'audiovisual que veuremos esta setmana, ja el conegueu, Pablo Motos, no, home, no, és Xavi Castillo de la companyia Podeplom Teatre, també ha vingut més gent, però clar, no poden eixir tots a càmera. Sí, hem vingut part de l'equip de Podeplom, així a Godella, les grans instal·lacions de la ràdio Godella, així al costat d'un quadre de la sota. I bé, bueno, avui és un dia trist per tots nosaltres i pels guionistes de l'intermedi. Com te diuen, que no m'arriba? Em diuen Melendi. Melendi? Em diuen Pau. I bé, tenim així, és un dia trist per nosaltres, és el dia de l'any 0 de l'ARB, després de Rita Barberà. Què mos pots comentar? De lo de avui? De lo de avui. Ja hem vist que t'has la peluca en casa avui. Estem encara pegant-li voltes no sabem què fer. Perquè portem des de les 8:30 del matí la gent, Xavi, la gent, fes algo. Jo he pogut ser meme, també, de Cale Barraca. Sí, tu ja de fet ja t'hem fet un parell, no? Sí, en el camió de la basura... Tu saps d'estar entrevistes que van així, no? Diàblex. Jo és que veig a les persones i dic, memes, saps? És l'únic que veus quan vas... Algun dia els memes dominaran el món. Tindran vida. Bernat i jo ja estem pel Meme Generator 4, no? Pel mostro final, ja mos han passat internet diverses voltes, però... En això estem. I tinguent l'enganxe que teniu tant a la ràdio com a les xarxes socials? El què? L'enganxe? L'enganxe en la gent, que la gent vos segueix molt. Per què no aposteu per televisions com pugui ser ara la televisió autonòmica d'Apunt? Però per què no apostem o per què no aposten ells per Morató? No, pregunte per què no donar el salto a la fama. Home, nosaltres la contractació està oberta. Saps? Jo què sé, la gent no sé, vull dir, jo ara sí que estic col·laborant amb altres productores de València, en Sistema del Solar, la gent que feia Cabanya al Zeta i tal, i vull dir, i sempre va molar lo del món audiovisual. Lo que passa que com era un món molt complicat i després d'estos 24 anys de PP, els 2 anys i els 4 que n'hi ha hagut de govern del canvi, doncs vull dir, tampoc... Sí que hi ha gent que ha vingut a buscar-nos per a projectes de ràdio i de tele, però al final, a última hora no ha eixit. Però igual que en la nostra situació està molta més gent, està Toni de l'Hostal, que també és una persona, vull dir, no n'hi ha un veto com quan l'època del PP, però sí que podem dir que hi ha per ahí alguna mano negra, saps? Perquè vull dir, no sé. Però vos agradaria moltíssim. A veure, nosaltres si ens paguen, a mi encantat, però vull dir que tampoc és una cosa que mos lleve la son, saps? Vull dir, els que estan perdent diners són ells.
I tu tens un passat perquè has aparegut en Netflix. Jo tinc un passat perquè tenia Has els aparegut juniors. en anuncis de Netflix. Sí, de fet, també. els nostres amigatxos que quasi mos donen el premi, són quasi premi 310, Cale Barraca, un fort aplaudiment. Quasi. Per què t'he dit això, que se me'n va? Per Netflix. Ah, sí, bueno, pues, esta gent del Sistema Nacional està fent els anuncis de Netflix d'Espanya i Portugal, que jo realment l'únic que faig ahir és guions i les idees dels anuncis. El que passa que un dia es feia falta un melenut i vaig eixir en un anunci. I esta gent del 310 va fer un article, de fet Cale Barraca estava tancat un parell de mesos i tal, i van dir, la pregunta al final de l'article em va agradar molt, que ficava, és més fàcil eixir en Netflix que en Apunt, per als de Cale Barraca, mira, he dit Apunt, Canal 9, perdó. I vull dir, no sé, ells ho sabran, el que fan. Nosaltres escrivim perfecte. Això sí, ens han convidat a alguns programes, però jo que gratis no vaig, saps? Vull dir, ho sento. Si has vingut gratis. Home, ja, però perquè tu tens l'esperit de nosaltres, de tal. Jo el que no vaig a fer és gent que s'aprofite de nosaltres, però tu tens l'esperit i tal, però bueno, que nosaltres encantats de que ens cridaren, saps? No, por eso no se cobra, lo siento. Tranquilo que luego producción paga unas cervezas. I entrant un poquet en el Pau Piconenco més personal, perquè tots coneguem a Pau de Cale Barraca. Bueno, tots, tu i però sí. Com és Pau en la vida Com és Pau en la diària? vida? En la vida diària. Pues a veure, m'alça a la 1 del matí, perquè tots els xis guapos mos alcem a la 1 del matí, no, a veure, pues no sé, pense que soc una persona pessimista, perquè pense que, vull dir, soc molt, pues el rollo de, com los punkis estos de no hay futuro, no sé què, però en el fons soc una persona alegre i m'agrada, quan la gent la veig ahí fotuda, de fet, a vegades no tinc ni puta gràcia, jo sóc el primer que ho sé, però que intente alegrar-li la vida a la gent. De fet, molta gent anònima i tal, i jo sobretot si he continuat és per la gent que escolta la ràdio, que de fet després no té xarxes socials i tal i qual, i després alguna volta m'ha vist i m'ha reconegut per esta veu tan bonica que tinc, grava-la bé, i això és el que m'anima, i després l'altra gent, això, sobretot la gent que no coneix, perquè la gent que te coneix sol ser a vegades prou falsa, ai, que bé que fas, que guapo eres, per això m'agrada la gent que coneix que em diu, l'altra part de la gent que coneix que em diu, això és una merda, Pau, això ho heu de tal qual, perquè pensa que millorant se millora quan te diuen les coses males que has fet o les coses que fas malament. Si tot el món te diu lo guapo que és, lo bonico, tal i qual. Un poc el que passa en la música en valencià, no? Que després quan hi ha una crítica ningú se la pren bé perquè estan acostumats a... Que tot és bonic. Però bueno, la música i tota la cultura en valencià en general ha sigut molt defensiva sempre, perquè com venim de 40 anys de franquisme, 40 anys de democràcia o el que siga això, la gent és com una cultura defensiva tal i qual, i jo li dic a esta gent, ¿cuál es mi cámara? La que sea, que si algun dia voleu ser un país de deberes, pues hauré de començar a crítica i autocrítica, com fan Alberto Garzón i Pablo Iglesias després de cada elecció. I això. I una de les exclusives que volies dir així és de la teva part privada, que crec que tens algun membre familiar que per ahí que desconeguem tots. Sí, jo volia comentar la teva camiseta de Pepiu, que realment el fill de Pepiu no és de Pepiu, és meu, el que passa que jo, degut a la meva precarietat i situació, li'l vaig tindre que passar, perquè tot el món deia, Pepiu, tal, com ha sigut que has tingut un fill? Diu, una vespre gris i tal i qual. I des d'ací vull dir-ho, però bueno, que el fill legalment és de Pepiu, jo li vaig filmar tot el rotllo tal i qual, perquè jo no podia fer-me càrrec, perquè el de fer memes me lleva molt de temps en la meva vida i això. Però ell t'accepta com a pare, el xiquet? No, el xiquet no vol ni veure'm, però no sap que sóc ell. Bueno, igual si té YouTube, igual s'està enterant ara en aquests moments, però... El dia que veig el capítol va enterar-se. Algun dia. Crec que son pare li té tot tallat, el Bluetooth i el Wi-Fi, sí, tot el... Està desconnectat del món. Però bé. Crec que és anat esta setmana a Madrid, que tenia entrevista amb Cristina Villacís o no sé què en la SER, me va dir ahir, però bueno, ja... Tornant abans, que se m'havia oblidat una pregunta. No passa res. Era per el nom de Cale Barraca. No sé si l'havies comentat, crec que no. Bueno, pues lo del Cale Barraca és un xoc de paraules entre lo que és la barraca valenciana i la Cale Borroca basca. Això no l'havia fet, no. Perquè tots tenim així un poc de basquitis, perquè clar, com antes així en València no tenien referents tan bons com ara la Gossa Sora i Espencat, pues anem buscant sempre pues, el Cortatu, Barricada, MCD, que m'ha ficat la camisa. És que l'única camisa que tinc sense forats per eixir en la tele. Ara quan me lloguen de Canal 9 ja me compraré la camisa de quadros i les ulleres que te obliguen a posar-te en Canal 9 pels programes. Bueno, se me'n va, ajuda'm. Que... Lo de Cale Barraca. Ah, vale, pues entonces és un xoc de tal. De fet, el dibuix, que a mi m'agrada molt, no és perquè l'haig de fer jo, me l'ha fet el meu amic Artur, que està
està vivint fa 5 anys en Colònia i és dissenyador i tot el rotllo, però està treballant en un Burger King, o sigui que, per favor, una altra persona que necessita contractació, saps? Se sap ja tots els menús del Burger King. Això. Perdó, Colònia no, Col. És Col, no? Bueno, en la teva vida privada, a banda de la ràdio, també tens altra rama professional que no tots coneguem. Clar, és que soc com la Pantoja, que en mi vida privada solo hablo en Supervivientes, ¿no? Pues a ver, a mí lo que més m'agrada, com te deia abans, bueno, lo que més m'agrada és adoctrinar xiquets. La porta de la pel·lícula. No, en la part de la pel·lícula ja són majors d'edat, perquè vaig allà a fer, ara està de moda el mansplaining, no? Que és això que fan els homes que li expliquen a les dones el que tenen que fer, doncs jo faig puntsplaining quan vaig per ahí. Li dic a xiquets, vosaltres que això no ho heu conegut, tal, ja un poco una expressió fea que se llama, lo que es un polla vieja, ¿sabes? Ya voy por ahí diciendo, es que antes a los conciertos molaban más, no sé, bueno, lo típic que ja estic nostàlgic. I soc educador social, integrador, moltes coses i tal, també he sigut alguna temporada pintor, i el que més m'agrada és adoctrinar els xiquets, perquè clar, no pot adoctrinar tots els xiquets a escola valenciana, saps? O Vox, anar que deixar ahí. I de fet, m'estic sorprenent perquè nosaltres, la majoria de gent que ens seguís, per les estadístiques aquestes de les xarxes i tal, és un públic entre 25 i 35-40 anys. I ara mateix està havent una nova forna, suposa que seran els nostàlgicos de la secta panca. Secta panca, vull dir-ho, no som nosaltres, que al principi se'ns acusava de que érem nosaltres, són els nostres becaris, com Bernat en Cale Barraca, doncs tal. Que tenim ara una quadrilla de xiquets això, que mos segueixen de xiquets i xiquetes, perdó, però sou xiquets i xiquetes encara, que vull dir, encara tenen aquest esperit més punk i més gamberro i tal i qual, perquè encara que siga un poc polla vieja, sí que volia dir que això, que sí que pensa que s'ha perdut un poc l'esperit de... A veure, jo ho resumís molt en aquesta frase, que la mateixa gent que antes, quan jo anava a l'institut, era molt fàcil, o eres hippie guarro, que ara se diuen peroflautes, o eres bacala. Ara n'hi ha un mesclaïllo, que per algunes coses està bé, per altres no, però vull dir, la mateixa gent que va als bous embolats o a les discomòbils, va als concerts de rock, aleshores n'hi ha, no sé, antes tot era molt senzill, aleshores, clar, ara es creen moltes contradiccions. I el que dic jo, que una cosa és tenir contradiccions i una altra és ser gilipolles. Jo, per exemple, estic enganxat a la Coca-Cola, però no a la de la marca, a la del consum. ¿Se puede dir consum? Sí. Sí, la de consum, saps, per exemple. És la nova contradicció. Marca blanca. I algun porrillo també me fumo alguna vez, o sea, sí. Pero alguna suelta Ya se lo he dicho a mis sobrinos, que eso es más. obligación. No, I eres un expert en música valenciana, perquè tu has anat a molts concerts en esta vida i tindràs un... He anat en el Bernat a més coses d'obrint pas que ells. No, però vull-te que sí que és cert, vull-te, nosaltres, per exemple, també hem tingut polèmica en alguns grups de música en valencià, però la gent més antiga, perquè jo, que són un poc més majors que jo, s'han vist un poc com créixer a l'Obrint Pas, a Feliu Tortura, Pau Alabajos, tal, saps, Pau Alabajos i tal, i a Sbatters, són gent que ens coneixen i saben que sempre hem tingut perquè nosaltres ens burlem, jo ho reconec, ens burlem de tot el món i ho anem a seguir fent tota la vida, dins i fora del Cale Barraca i de tot el d'això, però també els primers en nosaltres. I sempre, com deia el meu company Artés, que encara no parla d'ell, el meu marit, en el que visc en Burjassot, que això, l'humor sempre de baix pa a dalt, i el que deia la Mistagles, que mos va fer ahir La llibertat d'expressió. Mos va fer ahir un ole dient que això, que sempre, com a educador social, no soc de fer humor d'Arevalo, de xistes de Jaimito, ni clavar-me en col·lectius més desfavorits. Sempre en gent que estigui al mateix nivell que tu o pa a dalt. Que això és molt important. Jo crec que sí, saps? Perquè després es claven en les dones, es claven en els immigrants... Hacen xistes de maricones, de gangosos... Igual d'acceptar perquè la societat per això és risa. A veure, el tema és que si tampoc existirà... A veure, aquesta gent jo la destruiria, però també entenc que nosaltres fem un humor molt negre i molt barroer, però l'humor blanc a mi no m'agrada, però pensa que de fet per algunes feines m'ha tocat fer-ho, per diners, sí. L'humor blanc també ha d'existir, saps? Perquè si no no n'hi hauria per a comparar i tal i qual, però és avorrit. I mira, tornant a lo que deien de Canal 9, el Canal 9 és que és una programació tan blanca, hasta mon pare, 80 anys, diu que això pareix Telejon Vall, saps? Que un poquet de... faria falta alguna coseta més macareta, perquè si a nosaltres, que ja no som joves perquè se mos ha caducat el carnet jove, però jo li pregunto als meus nebots de 15-16 anys que estan en lo del trap, diuen això, Canal 9, això està a punt, això... És una generació que està perdent-se per no espavilar, perquè clar,
quan jo estava fent la comunió, Carolina Ferrer ja estava per ahí, saps? No estic dient-li vieja ni res, però que igual n'hi hauria que anar introduint a poc a poc pues, a gent nova, així com tu, saps? Per exemple, que ho fa molt bé, aquesta xica ho fa molt bé. Abans d'acabar, ja està? tenia una pregunta que volia acabar amb ella, i era, penses que hi ha límits en la llibertat d'expressió? I en l'humor? Jo pense que no n'hi ha límits, saps? El que n'hi ha moltes voltes és que nosaltres mateixa, com deia Escorbuto, moatres, llenguatge inclusiu que diu la Xus, moltes vegades jo mateixa ho reconec, m'autocensure. Vull dir, de fet, tinc una caterva de memes guardats que igual algun dia si me'n vaig a viure a l'estranger les publique des d'allí, però són memes que possiblement acabarien a la càrcel. Saps? Vull dir, hi ha vegades que jo mateixa que tampoc són res de l'altre món, però vull dir-te, és que els límits de l'humor, el problema està en que tot està, jo com a educador social m'ha donat compte, i això tampoc és que no vull anar jo de professor i letrat, però que vull dir-te, que la gent és que és molt ignorant i molt... Vull dir-te, la gent si no capta les ironies, com va captar una postironia o una metaironia? Això són les paraules que m'ha ensenyat el meu company de pis, no ho sabia, però estic amollant-les així per quedar de guai. Però què és això que dic? Si la gent no capta ja ni una ironia ni un tal, doncs imagina't, perquè a vegades quan tu estàs fent el meme del Faire, que podeu veure en el llibre que tenim per ahir, que dic, n'hi ha vegades que tu estàs criticant una cosa gastant-hi, però la gent es pensa que és que estàs fent apologia a favor d'aquesta història, saps? És complicat, però vull dir, pense que no haurien d'haver límits. De fet, com es diu el tio de la barba que me cau mal? No, que fa el Jorge Cremades i tota aquesta penya. L'altre, fan un humor que a mi no m'agrada, però pense que, mira, també tenen dret a fer aquesta merda, però clar, per a contrarrestar fa falta gent que diga, que això és una merda, n'hi ha altre tipus de coses de tal. Després, la penya ja que, no sé, com estos que dicen estos monologuistes que n'hi ha, el Rubén que va a Godella a la falla a actuar, el de los carriles bici i tal i qual, pues un humor que fan de merda, però mira, pues també tenen que fer-lo, saps? Igual que diran, la casa és una mierda, pues també. Ha d'haver de tot. A veure, jo entenc que a mi me dona molta llibertat això que siga, que vull dir, al ser una cosa que ho fem per amor a l'art i igual, nosaltres no ens tallem de res, i que simplement a vegades per no anar a la càrcel, és que soc molt guapo per anar a la càrcel, veritat, Xus? Sí, pues ja està. No vull anar. Tocaria entrar-li el tabaco de contrabando. I ja està. No, això va en l'economato tot, jo ho tinc tot preparat, però bueno. I bueno, el teu missatge? El meu que hauries de deixar un missatge perquè per a nosaltres ha sigut tot un plaer que vinguera a Cale Barraca després de final de l'any passat que estem parlant ahir per a veure quan coincidim. Que volies que vinguérem, no és perquè ja has entrevistat a tot el món i ja t'has tingut que baixar al subsuelo. No. Encara n'hi ha gent per darrere. Encara n'hi ha gent. Vale. I no s'ha enfadat per lo d'ahir. Pues això, que Oís el silencio és mi professora de filosofia de l'institut, que me va dir que no arribaria res en la vida, pues tenia raó. I això, dir-vos, xiquets, que no estudieu, que no serveix per res, que n'hi ha que viure perillosament i fer el que una vol i perseguir els vostres somnis. I si no, si ni vos mengeu una merda com vosaltres, tranquils, que lo important de tot és y lo que nos reímos, ¿no? Com deies tu, què dies tu? En mi casa no comemos, pero nos reímos más. Això jo ho dic moltes voltes. Lo que diu ma mare grana que estarà veient-me, que diu això, que en mi casa no cenamos todas las noches, pero lo que nos reímos. I res, moltes gràcies, Emma, Gràcies a vosaltres i fins la pròxima. Molt bé. Anem a fer-nos una horchata o algo, no? Una horchata, després de la cervesa. Molt bé. Un saludo pa ma mare i pa el chiquillo de Pepiu. A por el botero. Una estona per a descobrir a una persona desconeguda per a totes nosaltres. Ell, creador de Cale Barraca, que tantes rialles ens fa traure a cada meme a les xarxes i cada setmana al seu programa. Avui m'ha encisat la seva part més pròxima i humana, perquè com bé diu ell, somos sentimientos y tenemos seres humanos. Gràcies, amic.